Es fa dir Miris Way i és una cantant calderina que actua des de fa 14 anys. Ella és una artista molt polifacètica perquè toca en grup, en solitari i també fa versions acústiques i fins i tot rock dels 80 amb molta canya. De la seva trajectòria musical surten altres projectes amb molta crítica social. I tenim també, que per mi és un projecte estrella que ha nascut aquest any, el tribut en femení a l'Alejandro Sanz amb una perspectiva de gènere molt interessant. La Míriam té una sensibilitat especial amb la defensa dels drets de la dona, ja que està vinculada amb institucions públiques que treballen justament en matèria d'igualtat. La música la considera, per tant, una eina que ha de servir per unir, gaudir i treballar amb perspectiva de gènere. Per això, amb el seu projecte de tribut en femení a Alejandro Sanz, pretén donar una volta a les lletres de l'artista espanyol i fer un cant a la llibertat sexual. Si fuera ella, no, podria ser una cançó perfectament escrita entre dues dones, una dona que té un sentiment cap a una altra, no? O hi ha un altre tema, el tema 1 de l'espectacle és Cuando nadie me ve, que és un tema mític de l'Alejandro, doncs que parla doncs Cuando nadie me ve, pienso en ella també, no? També aquí podem posar de manifest una persona del sexe femení que se sent atrapada en una relació heterosexual quan el seu pensament està posat en una dona, no? I per qui sent realment aquest amor i aquest desig és per una dona i no per la relació estable, familiar i, bueno, que ens han ensenyat, no? Que home-dona, doncs, hauria de ser. Aquest és un projecte que també es complementa amb la dansa. Com ella diu, és un 2x1. Amb aquest espectacle, mitjançant la dansa, o sigui, és un concert, és un 2x1, jo sempre dic, no és un espectacle audiovisual perquè es combina un concert de música, rendint homenatge a l'artista espanyol més important, rescatant els seus hits més emblemàtics, amb aquesta incorporació de la dansa per representar en escena els diferents tipus de relacions amoroses. Crec que és molt important i molt interessant. Llavors, clar, aprofitem aquestes lletres intenses que parlen d'amor per expressar l'amor en les seves diferents vessants. Com a calderina que és, té una estreta vinculació amb una de les escoles de referència del municipi, l'Stage, que ha estat alhora el lloc de cultiu d'aquest projecte de tribut en perspectiva de gènere i des d'on també s'ha posat en contacte amb el grup de dansa que treballa per fer l'espectacle de tribut. Aquest mes de novembre, Miris Way actuarà en alguns punts a Catalunya, com per exemple a Gavà, dins del context del 25N.